De fet, teníem, tots els que estem aquí a la taula estàvem ja neguitosos, perquè hem sortit 2 minuts abans del taller per poder estar tots aquí, hem arribat i no hi havia ningú. Ens hem començat a posar nerviosos, hem si la gent ja ha marxat. No? Això de ser la darrera taula té les seves complicacions. És en tot cas la darrera taula en ordre, no en importància, com veureu després pel contingut de les 3 experiències que presentarem avui aquí, d'aquesta jornada compartim, intensa, no? Estressant una miqueta per intentar encabir en un espai totes les experiències totes interessants que hem pogut anar escoltant avui aquí. I permeteu-me només una breu reflexió. No? Hem parlat en molts aspectes de, amb algun d'aquests tallers que estàvem ara aquí, d'eines, processos, metodologies, però en tot cas sempre acaben sortint les persones, que són els elements claus, que són els que d'alguna manera són el motor de canvi en qualsevol organització. Els canvis, a més, sempre ens provoquen resistències en totes les organitzacions, però no sé per què en les administracions públiques això té un valor afegit molt més complex. No sé per què, si per aquesta, amb aquelles imatges que ens ensenyava el Dani, tot tan compartimentat, tan jerarquitzat, tot es fa molt més complex. És molt més difícil, el que fa per tant també que les, per tant, totes aquelles iniciatives siguin més feixugues el seu procés d'anar avançant. Per tant, vol dir que les motivacions de la gent cauen més en el desànim, perdem d'alguna manera també a vegades doncs, aquestes ganes de poder continuar i això ens dificulta encara molt més. No? I d'aquí rau una miqueta la importància i el contingut una miqueta del que presentarem avui aquí, no? Que amb la taula aquesta rodona que fem ara, diu la dinamització del col·lectiu professional, les millors metodologies de dinamització. No? La importància clau, si les persones ho són, els dinamitzadors, les persones que han de dinamitzar, engrescar. No? Jo anava fent una miqueta quines paraules poden definir una miqueta un dinamitzador, no? De qualsevol equip col·laboratiu o de qualsevol cop, doncs, no? Connectar, escoltar, conduir, entusiasmar. A mi també m'agrada moltíssim, el Dani té la paraula d'apassionar. Jo crec que realment el que ens falta, ostres, tenim el plaer i la satisfacció de treballar a l'administració pública en un servei públic. Jo crec que només aquest fet jo crec que ja ens hauria de transmetre aquesta passió per la feina que fem. Bueno, doncs ens calen potser aquestes persones que ens facin una miqueta aquesta empenta. Jo no m'extenc massa més perquè anem una miqueta així havent de guanyar temps i si us sembla el que us proposo és farem la presentació de les 3 experiències i deixem pel final una miqueta el que vosaltres podeu preguntar tots els dubtes que us puguin plantejar. Començaré per una convilatana meva, a més la Maria Hortensia Álvarez, ella és la directora de la biblioteca de la UPC de Vilanova i la Geltrú. A més és membre de l'equip de coordinació dels equips de treball col·laboratiu de Nexus 24, val? On a més vaig tenir la sort de participar-hi en la seva escola de tardor i us garanteixo que la passió que hi havia de la gent implicada allà en aquelles jornades era realment envejable, una enveja sana, no? En tot cas, però realment envejable. Jo, si em permet, bueno, Nexus 24 ja ho explicarà ella, però és un projecte que neix el 2014, que a més amb la voluntat del 24 és perquè es plantegen que en 10 anys no, tot això del treball col·laboratiu deixi de ser un tema innovador i passi a ser un tema molt més normal. Per tant, jo crec que és interessant tota la proposta que ens plantegen aquí. I jo, permetem que utilitzi una frase teva que a mi m'agrada molt, que em serveix també una miqueta per definir aquest entusiasme o transmetre aquesta passió. No? Diu, crec fermament que el futur es construeix amb entusiasme i optimisme, aquí i ara. Per això, humilment, vull contribuir a crear una nova realitat a l'entorn laboral de la universitat on les persones se sentin satisfetes i il·lusionades de formar-ne part. El que més em motiva és ajudar que les persones es puguin sentir autorealitzades també a la feina. Doncs, per tant, jo no faig res més. Maria, i només un petit detall també. Ens van donar, no els hi robo més temps, però ens van dir determinades instruccions, sobretot
demaneu, com a moderador, demaneu a les persones que fan les exposicions si pot ser que no s'acompanyin de presentacions. A mi m'han fet cas, ningú porta presentacions, vale? I per tant, una miqueta també, jo crec que després haurem d'agrair l'esforç de la gent que s'ha preparat una miqueta alternatives. Doncs Maria, quan vulguis. Gràcies, Carles. 9 minuts. 9 minuts, sí, sí. Jo vaig fer cas, no m'he preparat cap presentació PowerPoint, però sí he preparat una presentació vintage, analògica, que aniré fent servir. No tinc temps d'explicar què és el programa Nexus 24 de l'UPC. L'únic és aquest objectiu, que ens proposem transformar la cultura de treball del personal, sobretot del personal de gestió, no del professorat, per ara el deixem una mica aparcat. I llavors aquí estem convidats per parlar sobre la dinamització. L'altre dia vaig rebre oportunament l'apunt que va fer el Manel Montada en el seu blog sobre l'efecte burnout, no?, que es cremen els moderadors. I allò em va fer saltar l'espurna de lo que jo volia explicar aquí. Nosaltres, no sé si serà disruptiu el que diré o inconscient, però jo em llenço. Nosaltres a Nexus, a Nexus 24 no parlem d'individus. Per nosaltres l'individu, les persones són importants, però la mesura que nosaltres utilitzem no és l'individu, sinó que és l'equip. Per nosaltres, això seria com... anem cap al paradigma nou que nosaltres practiquem, és que parlem d'equips. I la unitat mínima per nosaltres és l'equip, d'acord? Un grup de persones que s'uneixen voluntàriament per fer alguna cosa. També no parlem de... no anem a buscar només resultats. Aquests equips han de treballar, s'han d'organitzar per generar uns resultats. Però per nosaltres no és el més important els resultats. Per nosaltres el més important és el procés, és l'aprenentatge que fa aquest equip. Format de persones individuals, però la suma de tots, el que viuran allà, és el que realment ens interessa i és la inversió de futur que necessitem perquè aquestes persones, després quan tornen als seus llocs de treball ordinari, comencin a transferir una actitud diferent, eines diferents, mètodes diferents a la resta de companys. I així, mica en mica, com anar estenent la taca d'oli i anar transformant la cultura de treball. Un altre element, l'isolament que poden experimentar, i ha sortit en alguna soledat, no?, del grup. Intentem trencar al màxim aquesta idea. Llavors, per contrarrestar això, el que sí que donem és hi posem una facilitació. Els equips Nexus tenen una persona que és una facilitadora, no és una moderadora, no és una persona que modera. És una persona que ja ha passat per l'experiència de participar en un equip Nexus, ho ha viscut, treballa per la coordinació de Nexus, que és, diguem, la unitat que organitza tot el programa Nexus, i el que fa és acompanyar, fer-los les preguntes adients en el moment adient, fer-los reflexionar, però no és responsable del treball d'aquell equip. Clar que els acompanya, els motiva, etc. Però no el pes o l'èxit o això de l'equip recau en el facilitador, no. I, per últim, nosaltres, com deia, perdona Robert, et trec, no, la figura de la moderació no existeix, no tenim moderadors, perquè busquem que els equips s'autogestionin. Per nosaltres és superimportant. La moderació és pròpia, és la seva capacitat d'organitzar-se, d'automotivar-se, de trobar el seu objectiu, el seu propòsit, etc. Val? Per tot això... no sé si deia que disruptiva perquè no tenim moderadors i en molts moments s'ha dit és una peça clau el moderador per dinamitzar, per tirar endavant això. Nosaltres estem funcionant, hi ha equips que per nosaltres, quan jo dic equip entenc que vosaltres és comunitat de pràctica o el que sigui, els nostres equips n'hi ha que funcionen millor, n'hi ha que funcionen pitjor, però tots l'avaluació que fan és super satisfactòria d'haver participat. Un altre element que jo crec que és molt important per nosaltres, bé, quan tot va començar a Nexus, vam començar treballant amb un grup de persones voluntàries que ens ajudessin a dissenyar el programa. I vam començar per definir els valors o els principis sobre el que es basa el programa Nexus 24, és el nostre manifest.
Ara, amb el temps, que tinc més perspectiva, me n'adono que això va ser determinant i que és superimportant, perquè tots aquests valors, que ara anomenaré, traspua en el nostre dia a dia, la sistemàtica que tenim, etc. No? Per exemple, amb transparència, aprenent, això és el procés, no? Volem que aprenguin, volem que experimentin, que treballin per resultats, o sigui que realment hi ha d'haver uns resultats, perquè si estem defensant que aquest model és millor de treball, hi ha d'haver, ha de ser eficaç, hi ha d'haver resultats, però no és l'únic. Han de treballar amb compromís, han de treballar amb una actitud oberta de servir, de ser útil, de servir cap a altres, no mirar-se només el teu propi melic. Han d'experimentar, han de treballar amb autonomia, molt important per nosaltres l'autonomia, i en confiança. Vale, això ho aniré penjant, vaig fent un mosaic aquí. I, finalment, per recollir tot això, clar, llavors la dinamització com es materialitza, no? en Nexus 24? Per mi és una dinamització, això és un núvol de paraules, però l'he fet manualment en lloc de... la dinamització és distribuïda, és que no sabria dir a on recau o en qui recau la dinamització dels equips que participen en Nexus. Per una banda, l'equip, com he dit, superimportant, la seva capacitat d'aprendre, d'experimentar, de créixer, de superar les crisis, d'incorporar nou coneixement, els facilitadors, que no són moderadors, ja ho he dit, el sistema que hem creat, o sigui, el disseny ja aboga per una dinamització per se, perquè tenen molts espais de trobada, o sigui, tenen fites als equips, que saben que en tal moment hauran d'explicar el que han fet, que hauran de compartir amb altres. Els valors, que ja ho he explicat, que són, per ells mateixos, són motors, no? Són actius que t'aboguen cap a tirar endavant. Te dinamitzen, jo crec, si els practiques, clar, correctament. Les metodologies de treball que els hi marquem que han de treballar, perquè fan una formació, aquí ho he posat. Ell ho va dir que va poder participar en la formació que els hi donem als equips. És el moment zero. Per nosaltres és el moment zero que els hi donem unes bases de treball col·laboratiu i ells després ho han de posar en pràctica. Què més? Hi ha una energia especial, és veritat. Es respira una passió, es respira. Nosaltres, diguem que això ho intentem contagiar, la nostra energia positiva, i sempre en aquests espais de trobada que això s'alimenti, no? I que es creï un clima maco d'optimisme i de creure en el canvi, i això és una força brutal, no? Per dinamitzar. Bueno, la comunitat, que no estan sols, que hi ha gent que els està mirant, que tothom espera a veure què faran aquests equips, què explicaran, no només què explicaran, sinó com ho explicaran, perquè ja hem alimentat això de sorprendre, d'enganxar el teu públic, de convèncer. I què més hi ha per aquí? Bueno, evidentment la coordinació de Nexus. Pues som tres persones que estem alliberades un dia a la setmana per treballar a Nexus 24 i clar, nosaltres pues, som dinamitzadors de tot el motor, diguem, però no depèn, no recau tot en nosaltres. També una cosa que crec que és molt important és l'aixopluc. Les persones que estan participant en Nexus tenen alliberades unes hores de formació per poder dedicar-se a això i el reconeixement que tenen si participen. Per mi, la dinamització és la suma de tot això. No sabria dir només una cosa. I amb això ja estic. Moltes gràcies. Maria, l'has clavat en el temps, eh? Doncs vinga, anem ara per la Sònia Marco, que és moderadora de la comunitat de pràctiques de monitors artístics. Espera. Jo ho he aturat ja, sí. Sí? A veure. Doncs... Jo l'he aturat, el teu. Ja? Sí, en tot cas, només és... Gràcies. Vale. Deia la Sònia Marco, que és la moderadora de la comunitat de pràctica de monitors artístics de centres penitenciaris, una de les comunitats d'aquí del Departament de Justícia, que darrerament doncs, diguem-ne,
s'ha fet més visible a partir d'un treball que han fet amb una exposició al Caixa Fòrum, que en tot cas també ens explica una miqueta l'experiència. Jo crec que aquí cal ressaltar una miqueta l'experiència o el fet de com combinar una miqueta la creació artística, l'expressió de llibertat, amb gent que realment està mancada d'aquesta llibertat. Jo crec que això és una experiència molt interessant i en tot cas, per no menjar-nos massa temps, Sonia, com vulguis. Doncs bon dia. Jo sóc moderadora i monitora d'enquadernació al Centre Penitenciari a Quatre Camins. El de monitor ja veieu que és un nom molt cutre i aquest cutrisme va ser molt important per poder dur a terme totes les nostres experiències. Jo us explico com ha sigut l'experiència del Caixa Fòrum, que tenim ara una exposició que es diu Bàlsam i Fuga i explica doncs, la creació en la privada de llibertat, no? Com influencia les persones a la creació per millorar. Llavors, com comencem? Doncs això del cutre, no? De sentir-nos cutres a dintre de la feina i voler mostrar a la societat la importància de la nostra feina. Perquè monitor és cutre, però nosaltres que fem formació no reglada. Llavors, per sortir d'aquest cutrisme i veure quina importància té en el ser humà a la nostra feina, doncs vam voler fer alguna cosa molt important. I així, doncs, una bogeria del nostre col·lectiu, vam dir, per què no fem una cosa superimportant en un museu? Tots flipadillos, no? Però bueno, al final ho hem pogut dur a terme. I com ho hem fet? Doncs primer, que nosaltres som un grup molt cohesionat, almenys els que fem la COP. Després vam demanar a algú que ens agradés com treballa i sobretot que li tinguéssim respecte, respecte professional. Vam contactar amb la Mary Cuesta com a experta i ella ens va ajudar. Llavors, com que nosaltres teníem moltes ganes de treballar, la importància va ser de traslladar-ho a la resta del col·lectiu. Es va engrescar bastant perquè nosaltres hi vam posar molta energia. També coses a la dinamització importants, passar de la gent que critica així gratuïtament, que també n'hi ha a tot arreu, no? Llavors, què fem? Passar d'ells. Què fem amb jefes que tampoc col·laboren? Doncs pues passar d'ells també. Llavors, arrel de tot això, nosaltres hem anat funcionant. Això és una estratègia molt important a la dinamització. També va ser molt important tenir en compte totes les propostes. També, com que estem diferenciats per especialitats, hi ha arts plàstiques, però hi ha arts escèniques, hi ha audiovisuals, doncs important que tothom se sentés representat, no? Que ningú quedés exclòs. També transmetre tot això a les jornades que fem de monitors artístics, explicar com està el tema, noves idees. Bueno, aquest procés ha durat 4 anys, o sigui que també hem anat aportant i millorant. Què més? Doncs també crear eines, que tu també ho deies, no? Un mail comú, un Dropbox, nosaltres al treballar molt amb imatges, doncs tenir dipòsits virtuals per penjar les coses, les reunions, nosaltres en presencial és molt important perquè els centres no, doncs no tenim quasi ordinadors per treballar, nosaltres estem sempre anem fent intervenció amb els interns, llavors tota la part internàutica és molt difícil. També això que us deia de les jornades de monitors, reservar durant aquests 4 anys un espai per preguntar, per explicar, per aportar, no? Que hi hagués un com està la cosa. També des de la part de l'emoderador, que jo considero que és més com emoderador és més com un mitjancer entre uns i els altres, nosaltres funcionem bastant per assemblea. Jo puc transmetre d'aquí i d'allà, però es decideix entre tots. Llavors, doncs, l'importància és estar pendent de tothom, de les necessitats que té tothom, sigui a l'hora que sigui, sigui quan sigui. Si algú té un dubte, que truqui. Si algú té no sé què, que escrigui. Llavors, tot això, facilitar les estratègies, facilitar doncs, que potser a un se li oblida la contrasenya, tornar-ho a portar, que no deixar que se refredi, no? Que és molt important. I que, bueno, més o menys és això. La qüestió és que aquest projecte ha representat com una mega injecció a tot el col·lectiu, no? Això també és com un cuc que es mossega la cua. Comencem d'aquí, ens retroalimentem i ara estem com... I ara què? Després de tot això, què podem fer? No, és com... Bueno, estem superenergètics ara, podríem fer qualsevol cosa. Llavors, I què significa tot això? Doncs poder fer una cosa superdifícil, no que es posa en un museu pot semblar molt fàcil, però no ho és molt, molt, molt difícil. I que ha estat possible, no? Que ho hem fet possible
que nosaltres ara estem, això que us deia, super, tenim l'autoestima molt alta i ara a partir d'aquí doncs podem fer tot el que ens proposem. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Sònia. I en tot cas, passem ara amb la paraula a Robert López. A més, és un plaer poder presentar també un company d'una administració local. També doncs, part d'universitats, administració més gran, doncs, des de l'administració local també hi ha projectes interessants a nivell de treball col·laboratiu. I ell és tècnic d'anàlisi organitzatiu a l'Ajuntament de Sant Boi de Llobregat. És un dels responsables del projecte de dinamització de continguts. Neix també com Nexus el 2014 i ara ja estan, diguem-ne, presentant el nou pla d'aprenentatge avançat 2016-2018 i en tot cas ens fa una miqueta 5 cèntims de en quin moment es troba. Molt bé. Doncs Robert, gràcies, Carles. Bueno, un plaer estar convidats aquí a compartir. Per nosaltres un referent, ho he dit mil vegades al Jesús i a tots els llocs, perquè realment per nosaltres és una manera de funcionar que ens ha servit molt. No? Jo vinc de la unitat d'anàlisi i desenvolupament, que pertany a recursos humans. Som 4 persones, però no ens dediquem solament a formació i al desenvolupament, sinó que fem tota la selecció, anàlisi organitzativa, descripció de llocs, que són coses que mengen molt de temps i mengen bastant la moral, així en general, però la formació i el desenvolupament és una mica la nostra joia. No? Vinc a presentar el projecte de dinamització, que és pel que m'han convidat. Casualment, aquest nom, que és dinamització i que s'ha repetit constantment a totes les bandes, a més, a tots els tallers i a més, en un principi anava a ser el nom amb el que va ser concebut aquest projecte, que és el de curadors de continguts, que és aquesta idea de content curation, és la que hem traslladat, és el que hi ha darrere. És a dir, parlem de dinamització, però parlem de curació. És un nom que m'imagino que per reminiscències de salut no va agradar gaire a la direcció i va dir, doncs digue-li d'una altra manera, i vam dir dinamització. Casualment és el nom que surt constantment. La dinamització bàsicament es basa en la idea força d'intentar que la infoxicació, la quantitat de recursos materials ingent que hi ha a la xarxa, la puguem traduir per la resta de l'organització. Aquesta és la idea essencial que vam pensar una mica quan plantejaven bueno, què podem fer per reformular una mica el model de formació, encetem un nou pla, etcètera, etcètera. Aquesta era la idea. Però vam decidir no fer-ho sols, que és una mica la gràcia i l'èxit que ha tingut. No? Ho vam fer de manera oberta per tota l'organització, es podien presentar, dèiem els àmbits que nosaltres consideràvem interessants que apareguessin experts, no tant en la matèria, que també òbviament, sinó en el fet de cercar la xarxa, entorns personals d'aprenentatge potents i de més, i a partir d'aquí compartir-ho. Començo pel final, que seria ensenyar, no tinc presentació, però sí que volia ensenyar el pla de formació, que estem molt orgullosos, que hem estat recentment al setembre. Això és el què, diguem, això és el que fan. Ells aproximadament fan unes 3-4 publicacions, són 10 persones involucrades directament i 25 en global, ensenyaré una mica la xarxa. I això és una mica el que fan cada mes, és a dir, tenim aquí els 10 àmbits, que és seguretat, social, ciutadania, jurídic, per exemple, si anem a jurídic podem filtrar i a partir d'aquí doncs, la persona encarregada d'aquest àmbit el que fa és llegir la nova llei, anar a el que ens interessa, traduir-ho, és a dir, manual sobre la nova llei del 39-2015, podem tenir 3.000 milions i 3.000 gigas, no? Però aquí anem a que aquesta persona sap, coneix l'organització, coneix com transformar-la, coneix on estan els temes i el que fa és agafar temes, en aquest sentit. Us voldria ensenyar la xarxa que tenim per aquí. Per cert, us convido a entrar al pla de formació, que és pladeformacioajuntament.samboi.cat, que podeu accedir una mica a tot el que fem i a tota la dinamització, que és completament obert. Aquesta és la xarxa que estem molt orgullosos d'haver construït al llarg de 2 anys. Ha estat en 2 fases. Va ser una temporada, diguem, 2014-2015 i aquesta nova que encetem ara. Aquests són els 10 àmbits que teníem aquí, cultura, ciutadania, educació, social, territori, jurídic, equilibri personal, que li hem dit a un relacionat amb benestar, seguretat informàtica i cultura, ciutadania i recursos humans també. Aquí tenim 10 persones encarregades que tenen uns subsequips, diguem, que són altres companys que han decidit també col·laborar. Els dinamitzadors són els encarregats, diguem, d'estimular aquesta xarxa, un treball que abans era més solitari, diguem, ara tenen una petita xarxa amb la que treballen els continguts i van reflexionant sobre què interessa sobre, o sigui, la idea és què interessa sobre l'àmbit social a 29 de novembre de 2016. I anem per aquí, no? Anem per aquest tipus de reflexions. Vist això una miqueta, que és el que fan cada mes,
aproximadament unes 3-4 entrades, vaig a reflexionar sobre el que considero que és l'objecte una mica de la taula d'ara, que és per què ha funcionat. Nosaltres, després parlant amb la meva cap, amb l'Elsa, vam pensar, bueno, vam començar a escriure-les i vam dir, bueno, aquí hi ha una mica una barreja de tot. Hi ha coses que vam planificar i pensar molt bé, el que li hem dit, elements pensats, i hi ha coses que realment, evidentment, d'alguna manera fent un esborrany o esbotzades al principi, però que ens hem trobat que han estat una de les claus de l'èxit, no? Per començar, elements pensats, el que deia de la curació de continguts i aprenentatge. Teníem molt ben pensat que això era una eina més, una pota més del nostre model de formació i desenvolupament. Ho teníem molt clar què significava, vam llegir molta literatura, vam reflexionar molt respecte a tot això, i llavors jo crec que tenir-ho tan ben plantejat i tenir molt clar la missió final o l'objectiu final de per què construïm això és una de les claus de que hagi funcionat bé. La idea que vam transmetre des del principi aquest grup de construcció permanent, és a dir, teníem molt clar cap a on anàvem, però el camí realment no el teníem tan clar. És a dir, comencem, és un projecte obert, és un projecte que podeu modificar, que podeu tractar, les eines on publiquem les podem desfer i desfer, és a dir, hem treballat molt amb aquesta idea de paper en blanc, no? Després el Yammer, que pot ser el Yammer, pot ser qualsevol altra eina. El Yammer és una xarxa social corporativa, que és com un Facebook per a empreses, però bueno, podria ser un chat X dissenyat a mesura, però realment el que sí que ha permès, que ho tenim claríssim, és un tipus de conversa que per correu electrònic mai hauria tingut lloc. És a dir, permet un tipus de comunicació, ni que sigui per bromes, ni que sigui per memes, ni que sigui per tags, per el que sigui, produeix una sèrie de relacions entre les persones que realment no es comuniquem igual. No es comuniquem igual ara que ens comuniquem molt més per WhatsApp que quan ens relacionem amb aquestes persones per correu electrònic. Pensem coses diferents i pensem, sabrem coses més adaptades a la realitat que podem tenir en aquell moment, no? El fet de que sigui totalment voluntari, és evident, per nosaltres està molt clar que és una de les claus de l'èxit o de que tinguin ganes de voler estar-hi. A més, és un compromís acotat en el temps. És a dir, vam dir una mica així de manera aleatòria, dir, bueno, doncs ho fem un any. És a dir, és com signar un contracte per un any. D'aquí un any ja veurem. I aquesta idea d'acotament mental temporal jo crec que ha funcionat molt bé, perquè al final és dir, bueno, això està funcionant, però si no funciona tampoc passa res. Vull dir, tampoc passa res en el sentit de no deixarem que caigui en decadència i de més, sinó d'aquí un any ens estimulem, avaluem, pensem i veiem què fem, no? La part d'humanitzar espais de trobada presencials. És evident, des del principi que vam treballar amb el Manel Muntada, tot el tema de formació, de què era això que deia, teníem molt clara la missió, però com fer-ho no ho teníem clar, i és el que vam demanar al Manel, ajuda'ns a pensar i a tirar coses allà i que surti, no? Però llavors aquesta construcció es va basar molt, i a partir de llavors, amb una nova formació que hem fet per reflexionar sobre el que havíem fet i a les reunions que fem aproximadament cada mes, cada dos mesos, una mica aleatòries, són claus. El tema de veure'ns les cares, perquè hi ha gent que treballa a policia, a biblioteques, és vital, no? I una mica de llibertat d'actuació. Dintre d'un marc, com dic, que teníem bastant clar de cap a on anàvem, realment els temes que han tractat no hem passat cap mena de filtre. Mai m'enviaven una hora abans d'enviar el newsletter que enviàvem amb la informació, enviaven les 5 històries, abans que funcionàvem de manera que feien 5 històries al mes, me l'enviaven un dia abans i deien, bueno, aquí estan els temes, jo no hi feia cap filtre. Al final, llibertat d'actuació significa que pot sortir molt bé com ha sortit o pot sortir una merda, parlant malament, i és així. Hem d'arriscar-nos a que sigui així, si no, no podrem aconseguir res. Després parlem d'elements trobats, és a dir, elements que sí que vam pensar en algun moment o d'alguna manera, però que no teníem tan clars, no?, des del principi, i és la confiança, per exemple, en nosaltres. La vostra confiança que han fet en nosaltres, que de moment no hem desperdiciat. Al final és una cosa que igual no sona gaire professional en un context com aquest, però que els hi caiem bé i que confien en nosaltres és una clau de l'èxit. És a dir, tot el que proposem confien d'alguna manera, igual és per certa coherència entre el que diem i el que acabem fent, que no és tan fàcil d'aconseguir. Un altre punt és el de l'atenció personalitzada. Nosaltres quan pensàvem en el grup, quan treballàvem amb el grup, no?, amb les 10 persones, amb les 25 ara, però la igualtat al final és tractar diferent els diferents, i els que tiren més se'ls ha de mimar una mica més, i els que tiren més, pues, menys, pues, bueno, estan allà, però bueno,
hem de cuidar a les persones que aporten més i donar-li un tracte preferent. Jo ho veig claríssim, perquè aquest rotllo industrial d'homogeneitzar una mica tothom i de més, jo crec que ens ha portat a que la gent digui, bueno, pues para esto no hago nada, no? Després, premis i reconeixements. El fet de que ens convidin a estar aquí, d'estar a l'EDO, de que l'INAP o el Capital Humano ens hagin premiat, al final és una cosa, evidentment, buscada perquè vam presentar, però des del principi ni molt menys els ho vam presentar i al final ens dona una legitimitat de banda interna, externa i un orgull també de la gent, perquè quan m'ho posava el Jammer, que ens han convidat, no, jo què sé, el que sigui, ens han premiat, som els mejores, bueno, aquest tipus de, saps, aquesta idea de, bueno, no és buscant el sentit de quan vam pensar el projecte en un paper allà, hòstia, què fem, evidentment no pensàvem en tot això, no? La motivació, jo quasi que més que motivació posaria el bon rotllo entre ells, és a dir, és una cosa que dius, clar que fas lo possible perquè existeixi, no? I, però no és un, evidentment no treballem amb això, en això, però el bon rotllo, el bon ambient entre ells, que es facin amics, que hi hagi una millora molt, molt important de la relació entre ells, és una de les claus. I per acabar, una xarxa col·laborativa més tangible en el sentit de que està clar que parlàvem de treball col·laboratiu des d'un principi, però realment s'ha transformat, i sobretot amb aquesta segona versió del projecte, en una sèrie d'intercanvi de coneixements entre les persones bastant espectacular, que va molt més enllà de la idea inicial que deia això de transformar una mica internet en coses útils per a l'organització. I el més important, o de les coses més importants que ens hem trobat, l'aliança més enllà del projecte. Com dic, el projecte algun dia, passarà un any, 5 o 17, però entrarà en decadència. Està clar, no passa res, no passa res per saber-ho. Les coses entren a la vida i surten, no passa res. Però ens dona la sensació que hem guanyat aliats, no sé si els 25, però 20 i algo segur, per més coses. I provarem més coses i segurament funcionaran perquè hi ha gent darrere i altres no funcionaran, no passa res. Però hi ha persones que s'han implicat molt més enllà del que és un projecte, sinó en tot el model de formació i desenvolupament. Poc més. Us deixo el meu correu i si es veu, no es veu. Perquè m'escriviu sí que si vulgueu, vale? Robert, jo crec que ens hem ajustat bastant a l'horari, anàvem també una miqueta endarrerits, en tot cas ara jo crec que també és interessant que pugui haver-hi un torn d'intervencions per si voleu aprofundir o concretar algun dels aspectes de les tres experiències que ens han presentat. Per tant, teniu la paraula. D'un en un. Ningú? Ni que sigui... Jo, en tot cas, si us sembla, només molt greument, mentre algú s'acaba pensant en alguna pregunta que pugui tenir, els tres, i molt ràpidament, perquè a mi és un tema també que des de la meva organització em trobo, és saber una miqueta quina és la principal resistència que us heu trobat. Jo crec que això és una de la gent que treballem a l'administració, doncs ens preocupa molt, no? A vegades com superar aquests obstacles. No? La principal resistència que heu trobat en la vostra organització, com fer encaixar aquest projecte, no? I lògicament quina és i com l'heu superat. Jo resistència com a dalt me'n costaria una mica potser identificar la més potent, per sort. Vull dir, jo crec que hem anat molt poc a poc en realitat. Això no va ser un encàrrec de ningú, això jo crec que ha de quedar bastant clar en aquest sentit. El que passa és que vas guanyant la confiança amb tot això que hem comentat i al final és una cosa com superestablerta ara, no? Però no era una resistència, per exemple, de la direcció ni dels comandaments, perquè és que ho hem treballat molt com si fos una altra cosa, és a dir, com, no d'amagadillo, però una mica de, bueno, ells fan formació, desenvolupament, fan coses relacionades, no? Llavors, per aquesta banda, que és la típica que sortirà sempre resistència, jo explico que no l'hem tingut, per sort, que existeixen organitzacions així. Jo crec que les organitzacions s'estan modulant darrerament en aquests més o menys, no? I igual podria ser la dedicació del temps, tot i que la majoria de gent ho fa fora d'hores de treball, una mica el tema de buscar i de cercar, però sí que hi ha algun cap immediat d'algunes persones que sí que, bueno, per aquest motiu o per altres, igual sí que ha tingut alguna resistència més, però... El que és la direcció, és el típic que sortiria en qualsevol brainstorming, no l'hem tingut. Nosaltres la direcció està a favor i
diguem que ha permès que el programa Nexus neixi i se sistematitzi, etc. Una resistència passiva, no activa, serien els comandaments intermitjos. De que estem veient nosaltres que hi ha molta iniciativa des de baix, des de dalt també, perquè ha estat també un encàrrec des de dalt, i al mig tenim una capa que a vegades sí, que no és proactiu amb el canvi. No estic dient que facin guerrilla en contra, però és allò que no ajuden a que el procés fos més ràpid o més... I després l'altra resistència passiva seria com, no sé com dir-ho, però seria com l'elefant o el mamut, no? de la rutina, de les dinàmiques, que no pots frenar ni pots fer que canviï de trajectòria. I a vegades notes que et supera el dia a dia, els encàrrecs, i no hi ha com temps per innovar o per aquestes coses. I és, jo diria així, com el mamut, que no hi és, però que hi és, no? Que tothom el sent, però ningú el veu, però és allò que és com imparable. I ja està. Nosaltres també es van dos intermitjos, sobretot els de centres, nosaltres els centres penitenciaris, que no ens deixaven venir a les reunions, que si ara venen dos, que si ara venen un, tonteries, que la veritat, com hem solucionat? Paciència, aprendrem màrqueting i publicitat, allò de vendre'ns millor, no és perquè és això, no sé què, i diplomàcia. I també com a idea una formació específica per aquest col·lectiu de mandos intermitjos que entenguin i tal, quina feina es fa, estaria guai. Que és curiós aquesta pinça una mica, que diem que els directius igual, ni que sigui per moda, diuen, ah, pues està molt bé tota... i que la gent de... però igual és perquè el treball col·laboratiu és mola molt si algú ve a ajudar-me, però quan aquests dos o tres recursos marxen no mola tant. Igual, té més a veure amb això, no? Vinga, hem donat temps suficient a que la gent pensi alguna pregunta. Algú té alguna cosa que vulgui comentar? De fet, home, s'han explicat molt bé, però en tot cas igual... O a més teniu els correus per si voleu ampliar més informació. Com que anem també bastant justets... Per la campana, ¿eh? Hola, buenos días a todos. Yo quería haceros una pregunta, bueno, sobre todo a ti que has hablado de redes de colaboradores tangibles como parte de vuestro proyecto. Eso que está tutelado por vosotros, es decir, todas esas actividades que has estado haciendo, que al final, yo estoy de acuerdo contigo porque en mi sitio de trabajo, de donde yo vengo, estamos ahora mismo viendo cómo podemos... del conocimiento y el talento que se extrae de las comunidades de práctica, hay que fijarlo de alguna manera, hay que organizarlo de alguna manera, porque aparte ya de las que han salido espontáneamente y del contacto inicial, eso cómo trasciende realmente, cómo lo veo. Entonces, entiendo todo, el Jammer, plataformas, generar espacios de encuentro, presenciales, virtuales, la red, ¿cómo organizáis la red? ¿Se tutela, se elige? Gracias. La verdad es que no, estamos empezando con esta red como más amplia. La colaboración sí que ha existido entre medio, ¿no? Pero, bueno, no da igual a mí. Pero llavors, la qüestió és que no és tan... per això parlo que és un element trobat, en alguna manera. És a dir, pensar-ho des de zero jo crec que és bastant complicat. Pensar una xarxa que funcioni bé. Respecte a la pregunta, això t'ho dic honestament, respecte a la pregunta si ho tutelem com la part inicial. El que hem fet és delegar bastant. Això, aquesta xarxa que hem mostrat no deixa de ser una, també és un organigrama al final, molt diferent als que estem acostumats, però li hem donat una responsabilitat a cada dinamitzador en aquest sentit, que amb les 3, 4, 5, 7 persones que tinguin, ell és el responsable. D'alguna manera hem volgut inculcar això, responsable de que vagin publicant, de que hi hagi certa coherència, de que no hi hagi errors de bulto i de més. No? Llavors, el fet de delegar jo crec que ens facilita bastant muntar aquesta xarxa, o que funcioni, sobretot que funcioni, perquè el que és l'ideal sí que ho treballem bastant, en el sentit de quins àmbits hem de cobrir, quins aspectes hem de treballar, i per nosaltres és molt important que es formin conjuntament entorn als conceptes, etc. etc. Però a partir d'aquí, el que és l'ús, al final en aquest cas l'hem delegat en ells. De moment està funcionant molt bé, al cap de dos mesos ja veurem com funciona, però igual no podem tutelar tant, no? És l'única clau que veig jo. La idea és muntar-ho bé i a partir d'aquí que funcioni, no?
El dinamizador, al seu moment vam fer una convocatòria oberta a les 600 persones que tenen l'organització. Estem muntant això, vols presentar-te a dinamitzador? I la gent deia què és, i vam fer com un escrit de què és o què intuïem que podria ser, i la gent es va presentar. A partir d'aquí els vam formar, vam reflexionar, i a partir d'aquí ja està. Però va des d'un tècnic auxiliar informàtic a un policia local, a un tècnic d'educació o a dos bibliotecaris. Vull dir, és, hi ha una mica de tot. Val, doncs, en tot cas, jo només agrair al Jesús i al seu equip la possibilitat que ens ha donat d'estar a l'altre cantó. Hem participat moltes vegades doncs, com en públic, doncs, de poder estar avui aquí. I només uns segons de publicitat. No? Ah, sí, que l'exposició està oberta fins al 15 de gener al CaixaForum de Montjuïc, que ja esteu convidats.